Per exemple, anar al mercat, el mercat era un poc l'àgora grec, és a dir, pues, les persones, la persona que venia te dia la millor manera de menjar això o altre. Per exemple, si vas avui en dia al mercat, a la secció del peix, veuràs que quasi tot el món diu me pot netejar el peix? Abans se netejava les cases. Per què? Bueno, pues perquè, home, netejar un quilo de boqueró pues, pot ser desagradable, no? Però això també comportava que coneixies el peix, és a dir, ma mare, quan li donaven un peix gran, pues, experimentava una gràcia tremenda a l'hora de xuplar el cap, li traia tot el suc al cap i avui en dia pues, el cap no se'l menja ja ningú i ja se'n van directament o a l'emperador o se'n van directament al rap o a peixos que no tinguin espines. S'ha perdut la cultura de menjar el peix, en tot. És a dir, hi ha una gastronomia tradicional de la Setmana Santa que quasi tota està inspirada, primera per raons de Quaresma, però segon també per el lloc on estàs, que tenen molta relació amb la mar. Entonces, tens des de la noga de rap, tens des de una sèrie de les mandonguilles d'abaix, és a dir, una sèrie de plats que totes tenen relació en la mar, pues, clar, el llucet de platja és especialment saborós. Ja no és sols el tema d'un plat en concret, sinó tota una sèrie de peixos, peix blau, és a dir, que tot ha canviat i desgraciadament la cultura del peix jo crec que ha anat minvant d'una manera molt important.